molt més... M'agrada que pensar en moments difícils sempre ajuda moltíssim tenir una referència a Déu. Sempre és la família en primer lloc. No en primer lloc, diria que en primer lloc sempre és Déu i després la família. La família sempre és important. Portes un camí que és una mica complicat. Quan me'l miro, penso que complicat és el món en què estic. Però bé, si ets feliç, jo també sóc feliç. Si una vez yo pudiera llegar a rizar de frío tu piel, a quemar, quién sé yo, tu boca y morirme allí después. Y si entonces temblarás por mí y llorarás al verme sufrir, y sin duda tu vida entera da como yo. Mi salvación.